rebentar. Un món, quina ressaca duc damunt. Oh, bon Jesús, tinc com a gana. Patata! Patata. Espera, perquè per mi m'aturaré, perquè tinc una ganada. Miraré aquí, he ben tast. On puc anar a menjar, que me diu... Oi, veig, de cap cosa. Veus, fira de la patata. Veus, ja una senyal. Patata, fira de la patata a la Pobla. Per tu el món me n'hi vaig cap allà, no sé quina hora, però ja veurem. Algo trobarem. De la patata, con la lata, si el hombre viene de la patata. No! Batu el món, ressaca, panxa buida i ara sense benzina. És igual, és que me n'hi vaig com sigui amb autostop, amb un carro, no sé, ja ho veurem. Me n'hi vaig. Au, benzina. No va haver ningú? Ara ve. Res de res. Tentarem aquest blanc, mem. I de la fi he arribat aquí a la Pobla, ben normal, m'ha agafat un al·lot ben curró, el que passa que era estranger i no m'he enterat de res de lo que me deia. Però ara igual, jo ja som aquí, així que ens ve forqueta, anem a fer un voltió a veure com ens trobam. De broma, això. Bones, com anem? Bones, com anem? Va bé. Bé, mem, conta-mos, ahir i avui, heu tingut molta feina. Bueno, són 2 dies de molta feina, de molt d'esforç, però bueno, ha sortit recompensable. Clar que La veritat que sí, que ha hagut gentet, ha hagut moviment, i nosaltres anem acabant el que tenim. Quin tipus de plats feis, mem? Bueno, aquí tenim el nostre típic, el frit de pot negre, i tenim el frit de verdures en tofu. Que cada vegada hi ha més vegetarians i nosaltres apostant també per ser vegetarians. Mem, i conta-mos, és que no hàgim vengut aquí a la fira, a on han de venir, que... Bueno, nosaltres ens trobam a la Ronda, 300 metres després de la Guàrdia Civil, i oferim cans premium els caps de setmanes, cangur, estrus, fem cans a la brassa i degustació de can. La veritat que donem innovació. Glaçons de gel, piolella... Mem, conta què és això, per favor, perquè ara m'he quedat un poc... El que acabes de llegir és la fàbrica normal de gel de cada dia, el que enguany ens van proposar ja l'any passat sortir en gel en gust de patata. En gust de patata? En gust de patata. I què he de posar, la llengua per veure si té gust de patata? Si te'n poden treure un i ara en Salvador. Ara me'n vaig cercar un. L'he de provar, no? És que això no se xupa d'una altra manera, ho sent molt. S'ha de xupar així, això. De patató, tengo, de patató. Vol contar algo? I d'això me van proposar per sortir i col·laborar un poc en la vida del nostre poble. I estem aquí amb Maria Magdalena. Maria Magdalena, com estàs? Bon vespre. Hola, estic molt contenta perquè avui clausurem aquesta fira i ha estat tot un èxit, com cada any. Trobes que aquests darrers anys la gent ha anat increixent, o sigui, cada vegada ve més gent aquí a la Fira de la Patata de la Pobla? Sí, cada vegada, en el principi era més gent local, ara com que té un renom, ve bastanta gent de fora i sobretot els darrers anys bastant de turistes. És que n'he vist ja d'estrangers, N'he vist bastant. Sí, els turistes solen venir més de prest, a un horari un poc més, ells sopen un poc més abans que nosaltres, i vist això, enguany ens vam decidir publicar en 4 idiomes, han repartit programes a molts d'hotels, cases vacacionals, punt d'informació turística, i el resultat ha estat molt satisfactori. Les bombes aquestes picants, les has provades? Les bombes les he provades, el que passa que has de tenir coratge.
és un element que no pot faltar a la fira, però bueno, són coentes. Mem, compta-mos, què és això? Això és bunyol de patata. Bunyolet de patata. Sí, però ara n'he pres el de fer. Bunyols de patata, però duen poma de dins. I n'he fet 40 pomes i un estat no n'he tingut. Margalida, bon vespre, com anem? Hola, molt bon vespre. Beníssim, la veritat, beníssim nom. Què trobes d'aquesta fira de patata 2017? Què t'ha parescut? Hombre, la veritat que com cada any els bars i els restaurants pues, de cada vegada se superen més, mos duen coses diferents, perquè encara no ho hem provat, però el manco mos fa molt bona pinta. I això que és una bossa i què hi ha aquí de dins? Una bossa, molt de gel, el gel aquest de patata, i la veritat no sé exactament què hi ha, però ho provarem. Sí, però no, la fira molt bé, la gent que també ha participat, ahir hi havia una gentada, avui també. Mem, i l'altra Margalida Bones que li vull demanar, a menys si ha provat. Si ha provat la famosa bomba picant. Margalida, com anem? Bon vespre. Bon vespre. Mem, l'has provada o no l'has Jo provada? sí, ja he dit que és molt bona, Sí? Jo encara no l'he provada perquè estic entre sí i no m'acaba sense provar-la. No ho sé, no ho sé. L'has de provar. L'he de provar. Jo no l'havia provada mai, però no serà la darrera. Molt bé. I què t'apareix, Margalida, també el que li he demanat aquests anys de la Fira de la Patata, enguany? Com ho has vist tu? La veritat que molt bé, molt bon ambient, molta gent, els plats que hem provat tots molt bons, i els bobres de moment també, molt bons i molt originals. Com estàs? Nosaltres molt bé. Bé, conta-ho-mos, què és això d'aquesta associació? Som una associació cultural, gastronòmica i medioambiental. Nosaltres ja fa 6 anys que participam a la Fira de la Patata. 6 anys fa. Sí, tot l'any que a la Fira nosaltres hem participat. I tenim una Margalida, que és la que va inventar el gelat de patata. Però justament ja l'hem acabat i no ho podeu tastar. Ha estat un èxit. Després, l'any que ve. Sí. Cada any en fem un poc més i cada any l'acabam. Mos hem trobat aquí en Biel Ferragut, Balla de la Pobla, que mos cau de bé aquest Balla. Almenys jo me cau molt bé, Biel. Com estàs, Nina? Bon vespre. Bon vespre a tothom, com estem? Molt bé. Biel, conta'm un poquet quina repercussió ha tingut enguany aquesta Fira de la Patata 2017. La veritat és que, bé, com podeu observar, molta gent que ha vengut, són 2 dies de fira, divendres i dissabte, i bueno, tot va començar l'any 2008, que va ser l'any internacional de la patata. Imagina't, i arrel d'això, que vam fer una fira nocturna, llavors vam dir, anem a fer-ne una cada any, que coincideix aquí, en l'estiu, que és quan fem, quan ara l'exportació i s'està també a la fresca, ho direm així. Biel, conta'm una cosa. Entre 100.000 i 22.000 tonelades s'exportaren l'any passat a Anglaterra, a Polònia, països escandinavos. Jo estic per muntar un hortet aquí perquè... Si vol muntar un hortet, en pot muntar un. Tenim un espai que ens hi prim, és veritat que convidam a que venguis i el puguis muntar. M'ho pensaré. L'exportació pensa que va començar l'any 1924, que se diu aviat. Penseu que en aquells anys a Mallorca era molt rural, evidentment hi havia mitjans que teníem que eren molt petits. Hi va haver en aquells moments una sèrie de visionaris o un visionari que va tenir la vista suficient per exportar patates de la Pobla a Anglaterra, l'any 1924. Imagina't, amb tota la penúria i totes les complicacions que hi havia per a dur allà. Per tant, a la Pobla són persones innovadores, amb empenta i això és la continuïtat d'aquell projecte. Biel, té molta de gana. Sí, això no és dolent tenir gana. N'hi haurà de patata i... Vamos, a vola, només faltaria. Hi ha de tot. Més de 81 plats de patata de tota casta. Fa mal definir, però bueno, hi ha de tot. Hi ha bomba de patata, que és molt coenta també, o sigui que mescla el coent i la patata, els dos elements. Que me n'han xerrat d'aquesta bomba, És una aquesta bomba atòmica. Bomba nuclear, exacte, una bomba nuclear. Condena. I combines covent, el que estem dient, que també és un element que ens identifica molt a la Pobla. I de la fi he trobat la bomba famosa aquesta, tan picant, aquí he sentit celler Can Cotà, que és un impuesto que la feis, no? I me puc atrevir a provar-la. Sí, però has de tenir ganes perquè és molt coenta. Sí. Diuen que també te para contenta, si estàs trista i tot, me posarà contenta. Digue'm un poc què du, però. Són bombes de patata, rellenes de carn picada i molt de picant. La carn picada, és bon té picant, no? Diguéssim. Sí. Bé, escolta'm,
Sucre de vermella! Tothom me mira, no puc ni xerrar. Me'n podeu donar un poc d'aigua, per favor? Gràcies, rei. M'ho ha fet provar ell, jo ho sabia que era així. I ho ha fet per riure's-se'n de jo. L'ha fet aposta. És dolcet, això, sac de dolcet. Tenc el cotxe a Llubí. No sé com putaré de tornar a casa meva. Però que m'ha fuit la ressaca, ja tens la panxa plena, així que tornaré a començar la festa. Au, vida! Que vagi bé!